En nom del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, té la paraula l'il·lustre senyor Uriel Bertran. Gràcies, senyora presidenta, molt honorable president de la Generalitat, honorables consellers, conselleres, diputats, diputades. Bé, senyor Artur Mas, vostè utilitza una forma de raonar i d'argumentar curosa, curosa, com a bon amant de la poesia que vostè és, i estableix primer unes premisses sobre les quals després hi aboca uns arguments que el porten a una sèrie de conclusions. Quina és la nostra percepció del problema que tenim aquí entre mans? Que vostè estableix unes premisses incorrectes. Aquest és el problema que nosaltres creiem que hi ha i la dificultat per poder arribar a una entesa. En primer lloc, vostè diu, bé, hem d'estar dins de la Unió Europea, fins aquí, d'acord. I estar dins de la Unió Europea ens aboca a una sèrie de restriccions, a una sèrie de mandats que hem de complir. Però nosaltres el que li diem és, hem d'estar a la Unió Europea com a socis de primera, com a socis de primera. No com a socis de segona, que han d'assumir els costos dels mandats d'Europa, però ara no tenim els instruments que tenen els estats d'Europa, precisament per millorar la seva situació. Li poso un exemple ben clar. El dèficit que vostè li mana a Europa via estat espanyol és de l'1,5% del producte interior brut. Quan Europa estableix un límit de dèficit del 3% pels estats, és a dir, que només sent estat ja podríem doblar aquest límit de dèficit. No només això, fan excepcions, per exemple, per l'estat espanyol, de fins al 5,8% de dèficit públic. Siguem socis de primera, doncs. Deia el senyor Durão Barroso en l'eurodiputat de Convergència, el senyor Ramon Tremosa. Si Eslovènia és un estat independent, escolta, Catalunya també pot ser un estat independent, sense cap mena de dubte. Doncs és d'això del que estem parlant. Segona qüestió. Vostè ha dit, vivim a crèdit, hem viscut durant molts anys de crèdit. No és correcte. Catalunya ha estat atorgadora de molt de crèdit durant molts anys. Ho continua sent. El senyor Andreu Mas-Colell publicava les dades de dèficit fiscal del 8,4% del producte interior brut, quan en el màxim de dèficit públic que hem arribat és el 4% del producte interior brut. És a dir, que en el pitjor moment quant a generació de dèficit estàvem a la meitat del dèficit fiscal, és a dir, dels impostos que paguem a Espanya que no tornen al nostre país i que el podríem haver cobert perfectament. I la tercera qüestió diu, no podem acabar com el Concòrdia. Sap quin és el problema, senyor Tormàs? Que ja som en el Concòrdia, que es diu estat espanyol. Si és que ens ho diuen a Europa, si és que ho diuen a Alemanya, si és que ho diuen a tots els països que estan senyalant amb el dit el Concòrdia d'Europa, que després de Grècia, que era una Concòrdia més petitet, el Concòrdia de vol transatlàntic Concòrdia es diu estat espanyol. I el que hem de fer és canviar de vaixell. El que hem de fer és, vostè que té vocació de capità i de timoner, agafar un nou vaixell, perquè aquest del Concòrdia no li deixen ni tan sols portar a vostè. Agafem un nou vaixell i no val que anem a Ítaca. Si Ítaca és Catalunya, si el millor país del món per viure-hi és Catalunya, i amb això segur que hi estem d'acord, quedem-nos aquí, ja som a Catalunya, ja som a Ítaca. A partir d'aquí anem a construir aquest futur de llibertat, anem a construir aquest futur que ens mereixem els catalans i les catalanes. Perquè miri, sap què passa? Que resulta que els catalans som els que més paguem, de tots, els que més paguem. No només de les comunitats autònomes de l'estat espanyol, de tota Europa. Si en l'IRPF ja som els que més paguem de tota Europa. La benzina som els que la paguem més cara. L'aigua som els que la paguem més cara. El transport públic som els que el paguem més cars. Avui hi ha més car que París i Nova York. L'eix París-Nova York-Barcelona s'articula a partir de les tarifes de transport públic. En aquests moments perquè paguem el transport públic més car. Els peatges, els qui més peatges paguem. Els medicaments, els qui els paguem més cars. La justícia, els qui li paguem més cara. L'impost de transmissions patrimonials, el que es paguem més car. I alhora som els que menys serveis rebem. Som els que més paguem i els que menys rebem. Aquí vostès han retallat els sous als treballadors públics. A Espanya han retallat els sous als treballadors públics? Vostè ha vist alguna altra comunitat autònoma o govern de l'Estat que hagi retallat els sous dels treballadors públics? Sí, ja ho veurem, però aquí ja portem una pèrdua de qualitat de vida als treballadors públics perquè vam ser els primers, tot hem de ser els primers. Aquí retalla la sanitat i l'educació. Altres comunitats autònomes no han retallat absolutament res. El senyor Mas-Colell deia, bé, vist aquestes operacions de l'Institut de Crèdit Oficial que ara permeten pagar les factures a ajuntaments, comunitats autònomes,
més hagués volgut no retallar la sanitat i l'educació, no pagar les factures dels proveïdors i ara les podríem pagar totes. És a dir, l'estat espanyol està premiant el mal comportament. Aquesta és la situació en la que ens trobem. Aquí és on més ens retallen les inversions en infraestructures. Som el 18% del PIB, només invertirem pressupostat l'11%. Després ja veurem les execucions, que seran molt desastroses. Aquesta és la intuïció que tenim, sobretot fonamentada pel resultat dels darrers anys. A les altres comunitats els incrementen les inversions en infraestructures per damunt del seu PIB. Aquí no es compleix amb l'Estatut de disposició addicional tercera, 1.000 milions d'euros que l'Estat espanyol aquí ens deu. És a dir, si som els que més paguem i som els que menys sabem, aquí tenim un problema de fons que no passa per aquestes polítiques de retallades, perquè això no han canviat aquesta situació. Aquí tenim un problema de fons que es diu dependència política, espoli fiscal, dèficit fiscal. Aquí tenim un problema de fons que és el que hem d'abordar inexorablement. Anem al pacte fiscal, que és la seva proposta, que diu anem a abordar aquest problema de fons. Pacte fiscal, ja ens diu, és l'única alternativa viable. I tot seguit ens diu, depèn de l'Estat espanyol, doncs ja no és viable. Ja no és viable, senyor Artur Mas. Ja no és viable perquè és que ja ho hem intentat moltes vegades, això del pacte fiscal. Se'n recorda una cosa que es deia Estatut d'Autonomia de Catalunya l'any 2005? Que tots aquí al Parlament de Catalunya dèiem fem l'Estatut d'Autonomia per resoldre el problema del finançament principalment, també d'altres, però principalment el problema del finançament. I què deia el capítol de finançament de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Que la Generalitat recaptarà tots els impostos que paguen els catalans i les catalanes. I què és exactament el que vostè està dient que consisteix el pacte fiscal? En que els catalans i les, en que la Generalitat recapti tots els impostos dels catalans i les catalanes. I ja ho van tombar. Però és que a més ho van tombar tots. Ho van tombar el PP, ho va tombar el PSOE, ho va tombar el Congrés dels Diputats, i l'Alfonso Guerra, i el Mariano Rajoy, i l'Aznar que s'ho mirava. I després va anar al Tribunal Constitucional i encara ho van retallar més. I sap què diu la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut? I aquest és un tema realment important, que tots els models de finançament per a les comunitats autònomes de règim comú, on nosaltres hi som, ha de ser homogeni per a totes elles i que no s'accepten privilegis per cap de les comunitats autònomes de règim comú. I a més van declarar nul allà on deien l'Estatut d'Autonomia. Si fem un esforç fiscal superior tenim dret a rebre més recursos. Van declarar nul aquest precepte i el van eliminar de l'Estatut. És a dir, que jurídicament tenim els peus de fang. Ja no en parlem de políticament. Aquell que no ens paga el que ens deu és aquell que ens ha d'atorgar molt més del que ara ens transfereix quan a model de finançament? Lògicament, aquí no s'aguanta la situació. No només això, aquells que volen retallar les competències de Catalunya en sanitat, en educació i en justícia, ho van dir des del Palacio de la Moncloa la senyora Esperanza Aguirre, aquells que ens volen retallar les competències en educació, justícia i sanitat són aquells que ens donen les competències per recaptar tots els impostos que paguen els catalans i les catalanes. Què és el primer objectiu que tenen respecte a Catalunya? Poder mantenir aquest trasbassament de recursos dels catalans cap a Espanya per garantir una cohesió social allà a Espanya que ens destrossa i ens desmunta la cohesió social aquí al país. I ja no ho podia dir més clar la senyora Soraya Sáenz de Santa María, aquesta xicota tan simpàtica que tenen allà a Madrid al Partit Popular. Va dir, diu, es que no hay dinero en la caja, aquesta senyora, d'acord? Es que no hay dinero en la caja, va dir la senyora Soraya Sáenz de Santa María. Ho va dir ben clar. Qualsevol euro que ells vulguin traspassar aquí és un euro de més que ells hauran de retallar allà, perquè això és un joc de suma zero. I aquí és on nosaltres hem d'agafar la cultura popular. No hi ha duros a quatre pessetes. No hi ha duros a quatre pessetes. Això no sortirà bé. Vostè abans ha dit que sovint Convergència i Unió prioritza el bé comú a l'interès de partit. Miri, per nosaltres seria molt fàcil apuntar-nos a aquesta onada, que sembla que tothom hi està d'acord, del pacte fiscal, i a partir d'aquí esperar que això fracassés a Madrid. I un cop fracassés a Madrid, dir... ho veieu, no us n'hem sortit, una altra vegada. Però som honestos i ho estem dient d'avançada. Ho estem dient d'avançada per honestedat política i perquè creiem que realment ens farà perdre unes energies i un temps que són or, que són vitals perquè el nostre país enceti el camí cap a l'estat propi des d'ara, com està fent Escòcia, com està fent el seu president, el senyor Alex Salmond, que té convocat un referèndum per l'any 2014. I miri, aquesta situació de dificultat, de desesperació, de crisi econòmica, es portaria millor si hi hagués un objectiu il·lusionant, si hi hagués un objectiu trempador,
si hi hagués un objectiu que realment fes il·luminar la cara als catalans i les catalanes i poguessin veure la llum al final del túnel. I això és la llibertat. No hi ha objectiu més noble, objectiu que generi més engrescament i més il·lusió que la llibertat d'un poble. És aquest l'objectiu que hem d'aspirar, per ètica, però ara també per una qüestió essencialment pràctica. I és que no hi ha altra solució, no hi ha altra volta si volem realment recaptar tots els impostos que paguem els catalans i les catalanes, a més de protegir la nostra llengua i la nostra cultura i mantenir l'escola en català i mantenir un determinat model de justícia, de democràcia, de transparència, que dins de l'estat espanyol ens és impossible d'aconseguir. Pregunti al carrer, senyor Artur Mas. De la mateixa manera que vostès van fer una enquesta en el Congrés de Convergència Democràtica de Catalunya, van fer una enquesta als seus delegats i li preguntaven als seus delegats, als seus quadres polítics, creieu que arribarà a bon port, que és possible el pacte fiscal amb el govern de l'estat espanyol? I més d'un 60% van dir que no. Si és que les seves pròpies bases, els seus propis quadres dirigents, ja ho veuen, que aquí no hi anem. I si pregunta vostè al carrer, li diran exactament el mateix. Doncs per què hem d'anar a un camí que li generarà aquesta frustració al poble català, que ja n'ha viscut moltes, que ja va viure la de l'Estatut, que ja va viure el del model de finançament de l'any 2008, que ja ha vist com els intents per arreglar les inversions en infraestructures també han fracassat. Una altra vegada hem d'anar cap a aquest camí equivocat. Li diem amb tota franquesa, i ja veu que li diem amb arguments sòlids, amb arguments que pretenen convèncer-lo per anar dibuixant un altre escenari i un altre camí. Com ho hem de fer? Doncs miri, sent valents. Sent valents. Fent la política en majúscula, no la política en minúscula, en un marc restringit, amb un sostre de vidre, on ens diuen què podem fer i què no podem fer, estat espanyol, Constitució espanyola. Anem a una política en majúscules, anem a mirar el dret internacional, anem a mirar com l'Organització de les Nacions Unides reconeix el dret a l'autodeterminació, com el Pacte de Drets Civils i Polítics de Nova York, per cert, signat per l'estat espanyol, reconeix en el seu article primer que tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. Agafem-nos a la política en majúscula i iniciem aquesta transició i aquest camí. En primer lloc, com ho hem de fer? Miri, no es tracta de llançar-nos a una piscina sense aigua, això és evident. Negociar amb la comunitat internacional. Vostè que està fent tants viatges aquests dies, vostè que està fent entrevistes en tants mitjans de comunicació, comenci a plantejar seriosament a Angela Merkel, a Sarkozy, a la Unió Europea. Escolteu, Catalunya vol estat i vol estat propi. I això us convé també aquí. Us convé perquè, miri, com a mínim una part del Concòrdia que ara s'enfonsa, es salva, que és Catalunya, amb estat. I això convé a Europa. I a més, els europeus volen venir a fer negocis a Catalunya. Tot i que prefereixen Catalunya com a destinació per fer negocis, acaben anant a Madrid perquè allà és on hi ha els centres de decisió, perquè allà és on hi ha els centres on es decideix en mercats regulats el poder polític, el poder financer, el poder econòmic també. Una Catalunya estat seria capaç de captar tota aquesta inversió, perquè tenen ganes de venir aquí, el que passa és que si els hi posem tan difícil, si no hi ha vols intercontinentals, si no decidim, si no tenim recursos per ajudar aquesta inversió estrangera directa, evidentment acaben anant a la qüestió pràctica. Parli, parli, no cal que ens ho expliqui aquí, això han de ser converses discretes, converses privades, comenci a parlar amb els dirigents, parli amb els Estats Units. Els Estats Units ha donat suport a totes les independències d'Europa. Ja els agrada això que hi hagi un mosaic divers a Europa. No entrarem a les raons, vostè ja se les imagina per la cara que fa, però la qüestió és que els Estats Units ens donarien suport a la independència de Catalunya i vostè també ho sap. I a partir d'aquí, quan tinguem aquestes bases de la negociació internacional encarrilada, convoquem el referèndum d'independència. Davant d'una urna el senyor Mariano Rajoy no pot fer res, és un tigre de paper. Ho dèiem aquest matí, si l'estat espanyol és especialista en veure com perd territoris que se li independitzen, si és el que més n'ha perdut, és l'estat que se li han independitzat més països al llarg de tota la història. Ho ha perdut tot. Ho ha perdut tot perquè sempre ha tingut aquesta mateixa voracitat, perquè sempre ha tingut aquesta mateixa ànima depredador de recursos econòmics d'allà on podia. Senyor diputat. Nosaltres, i acabo, senyora presidenta, nosaltres li proposem aquest camí, que no ens deixem impressionar, que si el senyor David Cameron, que aquest sí que pinta alguna cosa al món, accepta el dret a l'autodeterminació d'Escòcia i ha dit sí a la possible referèndum d'Escòcia, que per cert comparteix grup parlamentari europeu amb el senyor Mariano Rajoy, com el senyor Mariano Rajoy es pot oposar a una urna i a la democràcia? Ens deien, Catalunya és igual que Escòcia, però Espanya no és igual que Regne Unit. Efectivament, Espanya és més feble, és més incapaç, és menys interessant pel món, té més adversaris polítics arreu del món, és més antipàtica que el pitjor. Efectivament, ho tenim millor. Ho tenim millor.
I un amic escocès em deia, Escòcia té 100 raons per la independència. Però és que vosaltres en teniu 1.000 de raons per la independència. Per això les enquestes del Centre d'Estudis d'Opinió donen un resultat favorable a un eventual referèndum d'independència a favor del sí, superior a les que en aquest moment estan apareixent a la mateixa Escòcia. En definitiva, aquí està la solució, aquí està el camí que Catalunya ha de transitar, aquí està el camí de l'esperança, aquí està la solució de debò als problemes, posem les premisses correctes, efectuem els arguments, les campanyes, la difusió d'idees necessària i arribarem a la conclusió òptima a la Ítaca, que és Catalunya, que és que necessitem l'estat propi, la independència, i no podem perdre ni un minut més, perquè cada minut que perdem és gent que va a l'atur, és escoles que pateixen, és la sanitat que retallem, és en definitiva patiment pel nostre poble. Moltes gràcies, diputats i diputades.